Aixeca el vol la 14a edició del Saló del Hobby. Més de 60.000 visitants tindran l'oportunitat de sentir-se com un capità d'un vaixell, o un viatger de tren de vapor, i fins i tot un maquinista d'una locomotora arribada directament des d'Alemanya. Una novetat que presentem aquí al Saló del Hobby amb aquests mòduls de TT és la possibilitat de tothom de vindre aquí, demanar un comandament digital, una locomotora si no en té, i llavors s'acosten aquí als mòduls i demana via, endolla el seu comandament i ja està en disponibilitat de fer córrer la locomotora per tot el mòdul. Els tradicionals slots on només competien cotxes han deixat pas a les curses de motos, on els pilots es pleguen a les corbes simulant els corredors professionals. I aquesta tecnologia punta conviu amb la vessant més tradicional de l'oci al Saló Creativa. Trobo força interessant, és bueno, una manera d'aprendre noves tècniques i bueno, de veure novetats. És la manera de trobar, a més, on trobar el material, que a vegades no sabem on anar a buscar-lo. Les amigues nostres fan patchwork i ens han fet tanta propaganda d'aquest saló i hem volgut venir a veure-ho, ens ha agradat molt. I després de recórrer els més de 22.000 metres quadrats del saló, sempre podrem apuntar-nos a la més dolça de les aficions gastronòmiques.